Soc el supervisor de l'examen. Els recomano que escoltin amb atenció les meves paraules perquè no les repetiré. No demanaré disculpes per la duresa de les proves que han hagut de superar. La pressió i el patiment eren necessaris. La seva resistència és un factor clau, ja que si no poden aguantar aquest procés de selecció, tampoc podrien aguantar la feina. Molts candidats qualificats han intentat arribar fins aquí i han fracassat. Vostès ho han aconseguit. I ara tenen davant seu la prova final. Un últim obstacle per formar part de la nostra valorada plantilla. En comparació, la prova és senzilla i determinarà qui surt d'aquesta habitació amb un contracte laboral i qui marxa a casa amb un bitllet d'autobús. Per les proves realitzades, s'hauran fet una idea del poder d'aquesta organització. Creguin-me si dic que en aquesta habitació no hi ha més llei que la nostra llei i que aquí dins les úniques regles són les nostres regles. Davant seu tenen una pregunta i els demanem una sola resposta. Si en algun moment s'adrecen a mi o al vigilant, quedaran desqualificats. Si decideixen sortir de l'habitació per qualsevol motiu, quedaran desqualificats. Algú té alguna pregunta? Molta sort, senyores i senyors. Els donem els 60 minuts. 60 minuts perquè ens demostrin que són capaços de treballar amb nosaltres. 60 minuts que poden determinar els propers 60 anys de les seves vides. Comencin!
un paper, quedaran desqualificats. S'ha posat a escriure, el tio. A més, també ha dit: si intenten comunicar-se amb mi o amb el vigilant quedaran desqualificats, però no ha dit que no puguem parlar entre nosaltres. Ho enteneu? Ha dit que no puguem parlar entre nosaltres. És una manera molt subtil de jugar amb la nostra ment. Què? Algú té ja la resposta? No, perquè no es tracta de la resposta. La clau és la pregunta. Quina és la pregunta? Amiga. A ver, nos quedan 57 minutos para encontrarla, ¿eh? Això suposem que només triguem un minut en escriure la resposta, perquè si ens queden 52, només en tenim un. A ver, tenemos poco papel, ¿no? Yo apostaría que es la primera opción. Cal que ens ajudem. Per què? Estem competint. Per què hauria d'ajudar-te a guanyar-me? Mira, estem competint per respondre una pregunta, però per trobar-la primer cal que col·laborem. Segur que esperen que col·laborem. Què us pensàveu? Que aconseguiríeu aquesta feina amb totes les seves avantatges? Una feina per la qual mataríeu amb una simple resposta per escrit en un paper? Fets i observacions, comparacions, contrastos, us penseu que va d'això aquesta feina? No, home, no. Aquí el que busquen és iniciativa, aquí el que busquen és cooperació. Trabajo en equipo, ¿no? Tienes razón. Mireu, esteu en una situació molt estressant. És urgent i és confosa. Això està preparat i dissenyat especialment per posar a prova la nostra intel·ligència i crec que la nostra resistència. I per treure el pitjor de nosaltres. No, bueno, a ver, o lo mejor, ¿no? Ens ajudarem fins que s'aclareixi el terreny de joc. Després, cadascú salva el seu cul. I perdoneu el meu llenguatge, nenes. Esteu tots d'acord? Sí. Vale. Tu també, Moreta? No em dic Moreta, amic. El meu Res de noms. Res de noms. Si no surten en el full, per alguna cosa serà, no? Utilizamos, no sé, apodos entonces. A mi em sembla bé que ho posem fàcil. Ja tenim números, utilitzem els números. No, números és massa complicat. Tenim elements visuals boníssims. Mira, aquí darrere teu tens l'amic Panchito. Ah. Latino. Latino vols? D'acord, serà latino. Tu pots ser àrab. Jo puc ser el blanc, veient que... Potser pels seus cabells blancs, no? Molt bona. Jo seré el blanc. Aquí hi ha la guapíssima Rosa. Tu pots ser la morena i tu suposo que castanya. I per últim, i menys important, hi ha la nostra amiga sorda. Estás pasando, ¿no? Sí? Si no s'entera de res. Estem d'acord tots? Algun problema amb això? No, cap. A banda dels teus estereotips desagradables, insensibles, racistes i sexistes... Si ets tan sensible, nena, potser no hauries d'estar aquí dins. Jo prefereixo ara a Moreta. Si és que hem de parlar d'alguna cosa important, esclar. D'acord, ho agafaré com un sí. Llavors, què més no ens ha prohibit? No ha dit res de... aixecar-se. Val? Sembla que moure's també està bé. Què aconsegueixes amb això? No ho sé ara, però estar allà segur tampoc no m'estava portant a cap lloc interessant. A veure. I si la pregunta sí que està escrita, però no la podem veure? Veus? Això ja són idees. Gràcies. Et refereixes a tinta invisible? O una marca de agua. És possible. És probable. Caldria alguna cosa que ens la mostrés, no sé, com una llum. Sí, esclar. Mira, aquestes són halògenes, però aquelles no. Sí que tinc un prova. No et mossegaran? De veritat, creus que ens ho posaran tan fàcil, Morena? A veure, no tenim gaire temps, ens ho poden posar molt difícil, no? I si el llapis no fos només per escriure la resposta? I si ens ajudés també a trobar la pregunta? No sé, ratllant el full com a full carbó. Oh, ratllar-lo, molt bé, prova-ho, Rosa, prova-ho. No le hagas caso, espérate. Acuérdate lo que dijo el supervisor. Pues, si espatllan al seu paper expresament o sense voler, quedaran desqualificats. ¿Saben què és per esta gent espatllar? Fem una cosa. Anem a donar algunes idees per tractar de resoldre això, d'acord? Maria, mireu, i si la pregunta està aquí, amagada al full, però resulta que cadascú de vosaltres està en una diferent? El supervisor ha dit, tenen una sola pregunta i els demanem una sola resposta. Però igual són 8 preguntes i 8 respostes diferents. Ja ens ocuparem d'això més endavant. Si trobem una sola pregunta, ja les tenim totes. No necessàriament. No si les nostres 8 preguntes individuals necessiten 8 mètodes diferents per ser resoltes.
Potser no es tracta que col·laborem entre nosaltres. No. Porque también puede ser que tengamos solamente una pregunta y esté solamente en una de las hojas. Entonces sí que tenemos que colaborar entre nosotros. A veure. Temps molt per fer proves. Anem tots cap a les llums, vinga. Ja t'he dit que no ens ho posaran tan fàcil. A veure, llevat que vulguis que deixem, a veure si passa alguna cosa. Clar, jo començaria a descartar algunes possibilitats. D'acord. En el meu res, si em permets. Gràcies, guapíssima. Res. Vols? Tu mateix. No és gaire xerraire, oi? Si em permets. Tranquil, ara te'l torno, relaxa't. I res, em sembla que podem descartar el tema de les llums. No. Espérate. La luz es un espectro, ¿no? Hay luces que se pueden ver, hay luces que no se pueden ver. La ultravioleta, los rayos X, lo infrarrojo. No? I si no les podem veure com se suposa que les podem trobar? A veure, la font hauria de ser visible encara que la llum no ho sigui, no? Busquem els interruptors, doncs. No n'hi ha cap. Almenys aquí. No. I com ha dit el supervisor, si abandonem la sala per qualsevol motiu, quedarem desqualificats. Ja, però mira, hi ha d'haver alguna manera d'activar aquestes llums. No, pero estas son luces de emergencia, Doncs creem una emergència. Això seria massa arriscat. És menys arriscat que no fer res. No, tiene razón ella. Si hacemos algo, lo haríamos. Y luego nos equivocamos, no hay cómo ir para atrás. Nos quedamos en oscuridad total. Quins cagats. Mira, anem a votar. Qui vol crear una emergència? Bé, anem a fer-ho. Vinga, morena. Aquestes també. Fes aquella. Uau. Latino, és aquest el to de blau que buscàvem? Bueno, esta es luz negra, como la que usan en las compañías de tarjetas de crédito para esconder códigos de seguridad. Quina pena que no estiguem a Visa o American Express. Allà ens seria superútil, això. Potser s'ha servit d'alguna cosa, només que no de la manera que tu ho esperaves. Hem fet alguna cosa i l'habitació ha reaccionat. Hem entaulat un diàleg, hauríem de continuar-lo. Potser sí, o potser no. En tot cas, el Latino parlava de llum invisible, perquè aquesta em sembla refutudament visible. A ver, primero, el término correcto es ultravioleta cercana, ¿vale? A ver, venga, no ha servido de nada, pero vale la pena intentarlo, ya está. Bueno, si no, com a mínim sortirem d'aquí amb un bon confejat. Mireu. Quines les llums? No estan enceses. Hauríem de tancar-les també. Hem de trencar més llums? Som-hi, anem a trencar més llums. Hostia, infrarrojo, la otra opción. I això costa alguna cosa també? Bueno, no es tan común como el ultravioleta, pero lo utilizan para hacer espectrogramas para ver si hay capas ocultas en las obras de arte. Hay alguna capa oculta en nuestras hojas, la vamos a ver con esto, venga. Vamos a probar. Endavant. Vols provar el teu full, sisplau? Què? No hi ha res, no? No, però espereu. Aquí encara hi ha una altra filera de llums que no s'han encès. A veure. Aquí també. I aquestes com les penses trencar? Amb això. A ver, venga, pero con cuidado, todos a la vez, ¿vale? A ver, 1, 2, 3. Vale. Deixa'm endevinar. Infrarrojo cercano, ¿no? Venga, todos a probar de nuevo con las hojas, vamos a ver. Algú veu alguna cosa? Res. No. Merda. Molt bé, podem deixar d'estar d'una vegada les putes llums? Bueno, si no tienes una mejor alternativa. Si els caps d'aquesta empresa són japonesos, això és un examen d'origami. Mira, tú quieres espallar tu propia hoja tú misma, la que se elimina eres tú. Deja. Ah, és veritat. Diu, si espatllen el seu propi full.
Però no diu si és el full d'un altre. Candidat 2. Què et sembla aquest full? És un full de paper. No, ara és més que això. Ara és material experimental. Si espatllen el seu full de paper, quedaran desqualificats. Bé, aquest no és el meu, és del de jo no ho sabia. I ara ja no hi és. Així que hem a provar de ratllar-lo una mica. Bé, Rosa. Em sembla que la teva idea també és una puta merda. Em sembla que estem perdent el temps. Tot això és una distracció. Està passant per ara alguna cosa òbvia. Val, a veure, les llums no funcionen, ratllar-lo no funciona. Líquid. Anem a provar amb líquid. Vinga, què se us acut? Anem a escopir, anem a bavejar, una mica de suor. Si hi ha una marca d'aigua, només el líquid la farà sortir. Vinga. ¿Y tú? ¿Vas a hacer con tu hoja, tú? No ho vulguis saber, amigo. Francament, a mi m'agradaria saber. Doncs mira, pots venir aquí i mirar. També pots aguantar-la, si vols. Tot i que preferiria que ho fes la Rosa. Tío, tienes que ser tan desagradable, ¿verdad? Hem d'intentar tots els mitjans possibles, no? A ver. Hem d'intentar-ho. Entérate, la orina es estéril, eso no sirve de nada, ya te la podrías beber incluso. Y ves, empiezas a bebértela, coño, ya. A veure, genial. Ara tenim un concurs de pixats. ¿Y? ¿Es algo? De moment està tot una mica groc. Bueno, pero a ver, levántala y muestra. Si tens un guant, ho farem cantar. A ver, yo me empiezo a quedar sin ideas, la verdad. Ja estàs desesperat? L'amic latino ja està desesperat? Mira, ho estic controlant. Encara queden 48 minuts. En 48 minuts ja t'estàs cagant. Sí, i què passa? Aquest és A veure, Eh! aquí hi ha gent que estem intentant pensar. Ei, mira, l'amiga sorda està parlant. Parla francès. Vous voyez là. Parla francès? Algú parla francès a la sala? Vous voyez là. Podeu veure aquí? Podem veure aquí què? Les llumetes de colors, no? Vous-même. Tu mateix. Regardez bien. Tu mateix, el nostre tu mateix. Em sembla que aviat serem 6 en aquesta sala. I deixa-la estar, ella no t'ha fet res. Ella no ha fet res ni està fent res per mi, ni per cap de nosaltres. Em sembla que està bastant tarada. Je le vois clairement. Et primordial. Veure-ho amb claredat ho és tot. Val, prou. Prou de filosofia, m'entens? Et penses que ets Sartre o què? Aquí, en aquesta sala, els qui manen són els que actuen, no els que pensen. Ja que estem proposant grans teories, deixeu-me que et proposi una jo. Això no és un examen. O almenys no un de convencional. Fixeu-vos quin grup més divers han quedat classificats per l'última prova. Homes i dones de diferents edats, cultures, orígens ètnics. Que convenient resulta, no? I que fals també. A veure, què vols dir? Que han amanyat les proves per fer-nos coincidir aquí? ¿Qué crees? ¿Que esto es un experimento de dinámica de grupos? Què vols dir exactament? Estic dient que això és un joc i que ells estan apostant sobre nosaltres. Ells? Ells qui? Qui són ells? La Junta. Segurament seran exinversors. Hem de on està veient ara mateix. Hauríem començar amb el show quan es van adonar que aquesta empresa era tan important. N'estic segura, res seria més dolç que això. Es van unir a la Junta, van comprar unes accions potents i amb això es van assegurar el dret a divertir-se. Amb nosaltres. Vols dir que no tenen coses millors a fer amb els seus temps? Com què? Els diners ja no els fa sentir vius, és el risc el que els mou. A les seves empreses van aprendre que havien d'apostar per idees i així ho segueixen fent, però ara amb les nostres. Qui resoldrà la pregunta? Qui marxarà sense res? Qui sucumbirà davant de la pressió? Pots estar equivocada. Potser aquí darrere només està el supervisor. Vols apostar? Morena, jo de tu no ho faria. T'ha de parlar com una apostadora perquè n'és una. I una professional, no? Tu que ets una professional dels bojos. Psicòleg o psiquiatre oblidat la diferència. Un psiquiatre que es pensa drogues per controlar l'estat d'ànim. Jo sóc una estudiant qualificada del comportament humà. Llavors hauries de saber perfectament del que estic parlant. La fi de tenir poder és exercir-lo. En totes les seves formes, som fills dels déus aquí. Això no canvia res. Ara, no canvia res. Que sí que lo hace. Sí que tiene razón, esto es un juego. Creo que entonces hay que ganarlo. Como equipo. ¿Como equipo? ¿Como equipo o individualment? No necessàriament. No si l'única manera que
a guanyar és que nosaltres perdem tots nosaltres dues pensant això. No hi ha cap ells mirant-nos. El cap d'aquesta empresa és una persona molt pràctica i s'encarrega personalment dels assumptes importants. I nosaltres som especials. Això no és un procés de selecció qualsevol. Com és que saps tot això? Tant se val com ho sàpiga. Només estem perdent el temps i encara no ens hem equivocat a la pregunta. Espera't un moment, perquè crec que la meva pregunta té alguna cosa a veure amb la pregunta. Respon-me, com saps tot això? Doncs igual que tu saps totes aquestes coses sobre la Junta. Jo no sé res sobre la Junta. Això no m'ha estat suposicions, però tu saps perfectament qui és el cap d'aquesta empresa i com és possible. I com és que tu no ho saps? No havia de saber-ho. Per què hauríem de saber? Nosaltres vam ser seleccionats. Què passa? Tu no? I és clar que no. Jo vaig saber que hi havia una vacant i vaig presentar la meva candidatura. Em pensava que tots ho havíeu fet així. O sigui que m'esteu dient que voleu treballar aquí i no sabeu per qui treballareu fer-ne totes les proves. Vam parlar de sou i de beneficis. El lloc estava descrit com alt grau de responsabilitat en una empresa del Fortune 500. Què més necessitàvem saber? És desenvolupament de tecnologia punta del sector serveis. Què més? No res més, vols saber? Et tractaré de no fer preguntes. Exacte. Qualsevol en la nostra posició que és fet el mateix. Qualsevol amb collons. Què passa? Tots vosaltres us vau presentar a la prova? Sí. Una empresa tan important i necessita posar un anunci? No ho vam fer. Digamos que tenemos informantes. Ah, vaja. Sembla que Quico i jo som minoria. Jo no patiria per això. Jo crec que tenia avantatge sobre nosaltres. Sí? Explica'm això. Doncs perquè vosaltres us han convidat a ser-hi. Bona que hi sigueu aquí. Espera, jo crec que tenim desavantatge. Vosaltres vau tenir la iniciativa de presentar-vos. Anem per darrere nosaltres, així que comença a explicar el que saps començant per una completa descripció de la feina. No tinc aquesta informació. I ara com se suposa que l'hem de creure? A ver. Tiene razón ella, no sabemos del puesto más que ustedes. Sabemos qué empresa lo oferta. Y créanme, el peor puesto de esa empresa vale más que el mejor de cualquier otra empresa y ya está. Té raó. Qui són, qui l'encapçala i què han arribat a fer? Això és tot el que cal saber. Sí? Va, comença a cantar. Vols que doni la pista? Sisplau. Mira, fa uns 10 anys, un munt de gent jove d'arreu del món va començar a emmalaltir. Alguns fins i tot van morir. Potser vas llegir alguna cosa sobre això. Llavors alguna persona va patentar el virus supressor. I la mortalitat es va reduir a la meitat en 6 mesos. Ara, la seva empresa és la més important en el sector sanitari, amb uns beneficis de més de 20 bilions d'euros i un valor al mercat de 60 milions. Si fos un país, seria la 8a part de l'economia mundial i l'any que ve passarà a ser la 6a. Potser has sentit a parlar també d'això. Dior farmacèutics. Exacte. 60 minuts que determinaran els propers 60 anys de la seva vida. Recordeu? Longevitat. Això es dediquen. Teràpies genètiques, proves d'envelliment, aplicacions... No, i una merda. Fa un any van anunciar que congelaven les contractacions. És impossible. Això és de cara en fora, però en realitat s'estan expandint, preparant-se per un nou gran llançament. Han encontrado una cura. Es eso, ¿no? Han encontrado una cura. ¿No se dan cuenta? El área de marketing, qué sé yo, el área de producción se va a triplicar. ¿No entienden lo que significa? Hay trabajo para cada uno de nosotros. No ho sabem, això. Però és possible, no? Quant de temps creieu que trigarien a que s'aprovés la venda al mercat? Ho saps? No és el meu camp. Espera. Tu, Morena, per què tens tant d'interès en això del llançament de la cura? Espera, ens has d'explicar alguna cosa? Estàs intentant dir si estic malalta? La resposta és no. Estic neta. Sí, però hi ha algú que coneixes que potser sí que està infectat, oi? Tothom coneix algú que està infectat. Però és que se li diu pandèmia. Bona maniobra evasiva, però és que estem parlant de tu, carinyo. Deixa'm endevinar. És algú molt proper. És el pare. No, és la mama. O és un germanet petit. Mira, és la meva parella, ok? No tenim diners per pagar els supressors. I pels treballadors es venen més barats. Estàs content? Algú més? Algú més és un cas de beneficència, també? No, tampoc no ho diríeu, clar. Ningú voldria cometre un suïcidi professional davant la càmera, com ha fet la nostra amiga Morena. Sí, con tu inestimable ayuda, ¿no? Perdona, jo no he provocat la situació, només l'he exposada. Eso da exactamente igual. Si ella encuentra la pregunta, si ella da la respuesta, le dan el trabajo a ella. Ah, sí? Como a cualquiera de nosotros. Qui ho ha dit, això? Ho han dit ells, potser? T'ho han dit a tu, ells? No.
Em sembla que el que hem dit és, aquí dins l'única regla són les nostres regles, sí. Poden fer el que ens doni la gana, poden agafar-nos i treure'ns quan ens doni la gana i no hi podem fer res sobre això. Així que, felicitats, amiga, t'acabes de descartar tu mateixa sense haver trencat ni una norma. Ara aquí el col·lega no vindrà a agafar-te, però em sembla que tu ets una morta en vida. Morta en vida! No le hagas caso, de esta sales tú, de esta salimos todos, juntos. Gràcies, però no necessito la teva ajuda. Perquè la meva situació no és una debilitat, sinó una fortalesa. Estic segura que són prou intel·ligents per adonar-se. Si pogués parlar amb la persona que m'ha negat tot això, li diria que la malaltia de la meva parella només farà que el meu compromís amb aquesta organització sigui cada cop més profund i per molts anys. No la creus que estan aquí darrere? S'ha passat durant molts anys tancat entre quatre parets. Ningú prou bé del seu cercle d'apropar-se en els últims anys. Però si volgués entrar tan resistent ho faria així. ¿Qué haces? Demostrar que parlo seriosament. Eh. Si a vosaltres us han acabat les idees, a mi no. Bueno, pero a ver, eso te ocurre largo del guardia, ¿eh? Què pensava fer? Espera, què fas? Estàs buscant una cosa o mira si està content de veure? Mireu què he trobat. Wow, un encenedor, un encenedor. No, espérate, esa puede ser la solución para esto. Si las hojas están tratadas químicamente, con fuego debajo puede aparecer una imagen. A ver, prueba debajo. A veure, no es tracta de calor i químics, es tracta només de químics. ¿Cómo químicos? H2O dices, ya hemos intentado con H2O. Todos nuestros fluidos tienen H2O, lo hemos intentado allá, acá. Mira, està ple de canonades i no sabem quin líquid hi podria haver aquí dintre. Va Einstein, pensa. Tiene toda la razón. Tiene toda la razón, si hay líquido. Espérate, ¿eh? A ver, estas luces son luces de emergencia normales, entonces todo este cuarto puede ser un cuarto de revelado. I això pot ser paper fotogràfic. Què es volem revelar? Per revelar el paper cal més coses, agents fixadors, No. químics potents. Eso es solamente para fotografía color. Para encontrar una imagen en un papel en blanco solo se necesita luz y líquido de revelado. Eso es todo. ¡Venga, vamos a intentarlo, coño! Mireu, allà dalt. Jo ho faria. Però si això és una bona idea, fins i tot si això és una bona idea, no serà una bona idea donar-se una dutxa de químics. Bueno, no quiero que ya eliminar la gente que quiere contratar, ¿no? Pero bueno, taparse la cara, la nariz. Hi ha més coses que es poden contaminar. Arribes? No arribo, algú pot donar alguna cosa, sisplau? Sí, i tant. Prova amb això, guapa. Més amunt. Ara. Espera. És aigua. ¿Ah? És aigua. Es agua. És aigua de merda. Quina idea més bona. On és el meu full? Algú ha vist el meu full? Algú sap on està el meu full? Com m'has pogut fer això? Per què has agafat el meu full? Com m'has pogut fer això? Ets un cabron! Ets un fill de puta! Com m'has pogut fer això? Cabron! Cabron, fill de puta! Cabron! Com m'has pogut fer això? ¿Qué has hecho? El que havia de fer. Mira, ¿sabes qué? ¡Esta se la van a pagar! Què has fet? Què? Nada. No sap què ha fet. És el que ha dit. Què? Ha dit apagar. Encendre. Apagar. Encendre. Mira això. A veure, apagar. Encendre. I vas estar jugant amb nosaltres. Cèlia. Bé, de totes maneres, a partir d'ara haurem d'anar amb compte amb el que diem. Ni lo que hacemos, ¿eh? Crec que l'amiga sorda li estan agafant ganes de fer malbé el seu full. T'estic llegint la ment. El que vols fer ara és agafar aquest llapis i escriure aquí una mica de francès. Vinga, escriu. Potser no tens ganes d'estripar-lo, oi? Sí. Va, agafa el full. Comença rodant una mica. Què t'he dit abans? Vinga, sé que ho portes dins, tens ganes de... Ya no me la dejes en paz, Blanco, ¿eh? S'ha acabat el joc ja per tu. Blanco, te lo repetimos, déjale en paz. Agafa el full, comença a estripar-lo.
Estripa. Amb força. Vinga, sí, fes-ho. Més. Més mocins, més petits, trenca'l del tot i tira'l. Vous voyez là. Vous voyez là. I aleshores em van quedar 5. Filla puta, se te queda corto. Dijimos que colaboraríamos entre nosotros hasta encontrar la pregunta. Tú lo dijiste. Ah, sí? Ja ho he dit? Vaja, doncs he mentit. Què passa? També està prohibit mentir? No, no ho han dit això. He mentit, però vosaltres tampoc no havíeu d'escoltar-me aquí. No m'heu d'obeir, no heu de fer cas del que jo digui. De fet, podria donar-me les gràcies. Jo estic eliminant els candidats i les vostres probabilitats pugen. Las probabilidades no contan nada si no encontramos la pregunta. Y te puedes olvidar de nuestra vida para encontrarla. Ah, sí, vaja. Saps què passa? Que no la necessito. Jo ja sé la pregunta. Sí, ya lo sabes. Sí. A ver, ¿cuál es la pregunta? Per què te l'hauria de dir? Porque si no te la saco a golpes. Quina por. Eres un puto mentiroso, pero ha sido desde el principio. La verdad no tienes ni puta idea. Si encara que ho sabés no ens ho diria. És un narcisista i ens menysprea. Mira, carinyo, me la pela bastant el que em diguis. Segur que això ho dius a tots els tios que t'agraden. No, només es pateixen de trastorn narcisista. I s'us diferencia molt ràpidament. Per l'arrogància, els aires de grandesa, el tilabraç únic, la manca d'empatia, aquesta tendència a envasar i explotar les persones i aquesta ànsia de poder i d'èxit. Alguna més? Perquè em sembla que n'hi ha encara 2 més que t'has deixat. Resulta que tinc capacitat per posar-me damunt dels altres i per passar de la merda que generen. Vols que te'ls marqui jo mateixa de la Mira, meva? tranquilo, que te lo marco yo. Bé, això ha estat intel·ligent. Eso ha sido necesario. El poder necessitar és un recurs. Él es solamente un enemigo y una distracción del grupo, ¿vale? Venga, ayudarme a levantarlo, ya está. Venga, ayudarme. Què fas? Asegurarme nada más que cuando se despierte no siga un problema más. I ahir treure'l de la competència, no? Això no sembla just. Bueno, a ver, yo creo que él ha perdido el derecho a un juicio justo, ¿no? Venga, agárralo aquí. ¡Agárralo aquí! ¿Ven? ¿Ven cómo nos quitamos este tipejo de encima y todos comenzamos a colaborar de nuevo? Anda, y ahora nos quitamos de encima el hablador. Venga, hablador. Hala, hablador. I si anéssim una mica més enllà amb tot això? ¿Ah? ¿Sacarlo? Sí. Vamos a sacarlo. ¿Qué pasa? Se han eliminado a 2 de nosotros ya. ¿Por qué no tenemos el mismo panel? Ah, venga. Mira, si no vols fer-ho pensant en tu, quan ens vas fer-ho pensant en tu, mira, el supervisor va dir, si desitgen sortir de l'habitació per qualsevol motiu quedaran desqualificats. Ell no està triant marxar de l'habitació. Vosaltres ho esteu fent per ell. Això us posa en risc a vosaltres. Vale. Venga. Tienes razón. Pues hagamos una cosa. Eres el 5, ¿no? Eres el candidato 5. Aquí. Su hoja, espérate. Ahora le toca al blanco joder su hoja. Venga, blanco. No es que... Hala, blanco. Deja un rato. No, Venga, ella blanco. no sabia que Hala, la hoja. ella ha dit que ho sabia. Estem perdent el temps. Amb aquestes coses només perdem temps. ¡Cállate, coño! ¡Déjalo! Oh, sisplau. M'he de prendre la medicació. Tinc una pastilla a la butxaca. ¿Qué medicación? Què importa això? No, sisplau, és una pastilla. Una pastilla, me n'he de prendre una cada hora. Una pastilla cada hora i ara em toca prendre-me-la. Una pastilla cada hora. Sí. A ver, déjame adivinar. ¿A la misma hora, tal vez? Sí. Tú sabes que solamente hay una enfermedad que necesita una medicina así, ¿no? Tú también estás infectado, ¿no? ¿Es eso? Tú también estás infectado. Eso ya es más que justo, eso es justicia poètica, I ¿no? si no em creus, deixa'm anar als braços i l'agafaré jo mateix. Molt bon intent. Patético, de verdad, mira. No, sisplau, va, faré el que vulguis. Deslliga'm i faré el que vulguis. Si yo quiera. Sí. A ver, ¿cuál es la pregunta? Deslliga'm i te la diré. Oh, dona'm tu la pastilla, va, sisplau. Va, que fes-ho, que
Va, hòstia, m'heu de donar la pastilla, no fa gràcia. Sabeu què passa quan algunos prenen supresors? Sí, sí, lo sabemos. Te dan convulsiones, quedas inconsciente, entras en shock, entras en coma y te mueres. Y eso no pasa en minutos, Blanco, eso pasa en horas. Todos lo sabemos. Sisplau, desdiga, marxaré pel meu propi peu. Una mica de la teva pròpia medicina. No ho facis, no Ah, no. ho facis. Escúchame, Pablo, tranquilo, escúchame, mira. Si te dan convulsiones, yo luego te creo que es de verdad todo esto, yo mismo vengo y te ayudo. ¿Qué tal? ¿Me crees? ¿Ah? Sembla que has aconseguit el que volies. Sí, por ahora. Sí o sí ens havíem de carregar d'ell. Jo crec que fins i tot era un infiltrat. Creant aquest tipus de dinàmica interna per pensar-nos i enfrontar-nos. Si ha estat així, hem recuperat la iniciativa. O tu l'has recuperada. Això és absurd. Ell no és prou intel·ligent per ser un infiltrat. Però tu, en canvi, Ah, no, ¿qué crees? ¿Que es uno de ellos ahora? va dir que havia estudiat psicologia. Jo també he estudiat psicologia i psicologia inversa. No hi ha millor manera d'ocultar el teu rol en aquesta farsa que acusar un altre d'ocupar-lo. Va ser ell el que va manipular. Sí, ell té les paraules, potser sí, però tu en saps molt de biòlegs farmacèutics. I tot sí que vaig presentar la meva candidatura. Sí, bueno, como todos. I que vaig fer la meva recerca. Como todos. I mira, potser sí que algú de nosaltres és un infiltrat, però no tots. Algú ha de ser un candidat de debò perquè tot això tingui sentit. Sí, y esa soy yo. I jo. Anda. Mira, no podem perdre el temps demostrant la culpabilitat o innocència de ningú. És una pèrdua de temps. El que hem d'intentar és seguir cooperant. Si no podem mantenir la confiança entre nosaltres, estem perduts. La confiança s'ha de guanyar germana. No, la confiança és una opció. Podem triar seguir cooperant o no fer-ho, i jo crec que és important que ho fem. Tampoc tenim una altra opció. La confiança em posa nerviosa. Jo prefereixo proves. Què fas? Què collons fas? Però què és això? Deixa'm! Per què fas això? M'agrada guanyar. Ara diràs la veritat, castanya. Però no pots fer res més que quedar-nos mirant mentre ella ens interroga. Però què estàs fent? Dona! Sempre que sí que es quedaran aquí mirant. Ells també volen saber-ho. Més donacions. Només ens faran perdre més temps. Confessa i t'alliberaré, ho prometo. D'acord, jo treballo per ells, però a mi ells no m'han posat aquí. Jo vaig presentar la meva candidatura com qualsevol altra. No, como cualquiera, Digues el que volem saber. No et puc dir res més perquè no sé res més. La confiança és una moneda valuosa per aquí. Quina prova puc donar-te? Saps? És curiós com un simple i inofensiu full de paper, posat a les mans equivocades, pot convertir-se en una arma mortal. I tot A ver. des de l'escorça d'un arbre. Estàs fent? El que cal fer amb el temps que ens queda. No és la primera vegada que faig això, saps? Què ho has fet abans de l'exèrcit? Ei, amor, que tu no pots fer res! Jo pensava que eres una apostadora! Què és això? Són tan sols apostadors. Ara, però no pot ser la nostra única opció, vols parar? No és la nostra, és la meva. Vaja, si tenim aquí, no és la primera vegada que passes per això, Què? Que he infravalorada la feina i a casa. El teu pare no t'estimava. Vas estudiar psicologia per saber per què. Digue'm que m'equivoco. O espera'm una resposta a això. Quina? És la pregunta! No ho sé! No! Estàs mentint! Ara prou, no facis això, hi ha d'haver una altra alternativa! Quina és la pregunta? Quin és el propòsit d'aquest examen? No és de debò, no podies passar per tot això. Si puc l'única manera de trobar la resposta. Em vas estàs! 12 minuts del final. Tens així de futur. Déjale en paz. ¡Au! Hostia, tía, déjale en paz a una mujer indefensa, ya está. Igualtat de condicions, la tio. Recursos humans n'estaria orgullós d'aquesta situació. Sí, Lola. Com anes ajudant? Saps, no m'he res.
No, no está fingiendo, esto es de verdad. ¿Cómo sabes? Lo sé, porque mi mujer se murió de esto, ¿vale? Yo soy portador también. Y no está fingiendo, no está fingiendo. Per què m'ha fet? Necessita la pastilla. Sí, rápido. Molt bé, doncs, qui tingui la pastilla que la doni ara. Va? Està bé, si no podem confiar en tots els altres, ens haurem de revisar. La tengo, hombre. Tú, ven acá. Acá. Res. Acá tampoco hay nada. Doncs més xiquet. Se m'ha acabat. De debò? Tots els soldats calculat. Què has calculat? Tots els soldats són apostadors. I tots els apostadors són mentiders. Esta mierda de persona como él, ¿sabes? No, l'Àlex no és pitjor. Pensem que no jugarem amb res. Va, pensem egoistament una vegada més, d'acord? Egoisme? Mentre ell es mor, això és un assassinat. I graven mort al coma. No. I del coma la gent es recupera. No, de ese coma no se sale, se entra en coma, es irreversible. Esa pastilla tiene la capacidad de un chute de adrenalina al corazón. Venga, se le vas a dar, dásela de una vez, por favor. ¡Bájate, salvamos! Què has fet? Espérate, casa. No, s'has curat per La veo. No logro alcanzarla. Espera't, deixa'm intentar-ho. Sembla que els déus coincideixen en una meva valoració. Espérate. Está convulsionando. Està entrant en xoc? Hem de treure-ho fora, ha de tenir tractament. Jo el qual desgrat, tinc confiança en mi. Ajudeu-me. No. No. Molt bé, doncs carregueu-ne si amor a la vostra consciència. Jo no puc. Hòstia, està sagnant! Oh! Sisplau, feu alguna cosa! ¿Qué quieres que haga? Yo soy médico. ¿Qué quieres que haga? Ell s'està morint, feu alguna cosa, no ho podeu veure? S'està morint! Jo treballo aquí! Jo treballo aquí, vosaltres! Aquí la tinc. Respira. Respira, bro. ¿Me escuchas? Blanco. Si me escuchas, di algo, mueve las manos, venga. Mueve la cabeza. Hijos de la puta. Lo siento, Blanco, yo también soy portador. Lo siento. No esperarás que et doni les gràcies, no? No. A mí no. Pero escúchame. A ella sí. Ella te salva. Yo no. Uau. Pues hagués preferit un boca a boca, de veritat. Segur que el fas de puta. Què som? 4 fora i 4 dins, no? Sí, 7 minutets i mig per davant. Uau, que emocionant. Saps, ara? És veritat. Com em posaves la mà a la butxaca i m'agafaves la pastilla. Què passa? Que la sala no és prou gran pels dos, no? Aquest és l'espai. Molt bé, ara. Aquest. Si te'n recordes d'això, també deus de recordar de la promesa que li vas fer a la Sonda. T'han donat la pastilla, així que respon. Quina és la pregunta? Quina és la pregunta? Encara estàs amb això, Va, deixa'm! Saps què passa? Que no hi ha pregunta. No hi ha pregunta. Mai no hi ha hagut pregunta. No
almenys com esteu buscant aquí. ¿Y ese era tu gran secreto? ¿Que no hay pregunta? ¿No has escuchado al supervisor? ¿Dónde estabas cuando habló él? ¿Qué dijo? Daban Seuteren una pregunta. Hay una pregunta. ¿O qué dices ahora? Que estaba mintiendo desde el comienzo. Mira, Latino, mira. Quan has esborrat tot el que és impossible, només et pot quedar davant la veritat. Només la veritat. Tot aquest examen és la pregunta. I nosaltres? Nosaltres som la resposta. En plural. Nosaltres en plural. Ha dit, els demanem una sola resposta, en singular. Això és veritat. Això és veritat, ara. Només un. Només un de nosaltres. Només un de nosaltres. ¿Qué? No. Espérate. ¡Deja! ¡Quita! ¿Quién vas? ¿Quién? ¡Aléjate de mí! ¡Ya está! ¡Aléjate de mí! No dispararàs, Latino, no dispararàs. No tens collons de disparar. Idiota, no le ha agarrado para disparar, le ha agarrado para que no nos dispares. Pero ¿sabes qué? Ahora tú me vas a escuchar a mí. Todos ustedes me van a escuchar a mí. Yo también creo que somos la respuesta. Todos juntos somos la respuesta, como grupo. Yo también creo que entrando aquí ya habíamos ganado. Ya habíamos ganado. Y todo lo que habíamos ganado, lo hemos perdido. Lo hemos perdido por nuestro egoísmo, lo hemos perdido por nuestra impaciencia, lo hemos perdido por nuestra estupidez. Tenía razón la sorda. ¿Ah? Tenías razón la sorda. Somos lo que queremos ver. Tú, Blanco, quédate. Tú eres un luchador, ¿no, Blanco? ¿Ah? El luchador. Y no te podrías imaginar que hubiera otra persona que ganara este juego que no fueras tú. Que no hubiera otra persona que quedara en pie que no fueras tú. Aunque nunca dijeron que había solamente un puesto de trabajo. I míranos ahora. Tu dius que jo només veig el que vull veure, oi? I tu què, Latino? Tu només sents el que vols sentir. Però respon-me això, amigo. Quina és l'empresa que no pot escollir quants llocs de treball ofereix? Quina és l'empresa? I quin és el cap que no pot triar si vol un supervisor o en vol 8? Quin? Això és que el teu cap. Però en veritat, aquí només hi ha un lloc de treball. Un! I tot el de res és fantasia. No te me acerques, ¿ah? Va, no val la pena matar per això, Latino. Yo creo que tú sí crees que vale la pena matar por esto, ¿o no? ¿Ah? ¡Cállate! Y respóndeme. ¿Vale la pena? ¿Vale la pena todo esto? ¿Vale la pena eso? ¿Vale la pena morir por esto? No sé, però vas a No quiero, no puedo. Tú iniciaste este juego, yo no puedo pararlo. No puedo ver la pistola en la buchaca ahora, ¿no? No pots, però tira-la per la porta, això no tancarà cap norma. Muévete. Venga, muévete. Dispara. Dispara, sí vas a disparar. Lo voy a hacer, ¿ah? Dispara. Te juro que lo voy a hacer. No te me acerques. Dispara al No cap. te me acerques. Dispara al cap. Oye, lo voy a hacer. Dispara al cap. ¡La pistola! No, deja. ¡Echa la pistola! No funciona. No funciona, perquè va amb un gatell d'activació d'empremta dactilar, imbècil! No. I ara què? I ara què? I ara què? Digues el que vols que fem. Digues el que vols que fem, ens desqualifiquem. Vull estar... Mireu, és molt senzill. Vull estar sol. Vull estar sol. D'acord, agafarem els nostres fulls. Agafarem els nostres fulls. Els espatllem. Els espatllem... Espera. No. Això no em serveix. Saps què passa? Que ara, aquí el meu amic no es pot moure, perquè ens hem fet molt col·legues, saps? O sigui que... Deixa el full! Deixa'l. Tinc una idea molt millor. Sortirem pel vostre peu. Sí, tenim 2 minutets encara per sortir pel vostre peu. I comences, tu, moreta! Vinga, cap a fora! S'ha acabat! Salam alaikum! Ets un fill de... No se't mereixen. Fora! Et toca a tu, Latino. Vinga, cap a fora. Ets el servent. Escúchame. No puedo.
Por favor, no puedo. Y tú no me dispararías. Ah, no? Habría gente que si yo no estoy, que me echaría de menos. Por favor, no me dispares. Sí, trobaria a faltar. Estàs malalt, igual que jo. Estàs infectat. Ens morirem aquí o a fora, és igual. La gent a fora té problemes més greus que trobar-te a faltar. Com ara no infectar-se del virus. Entonces, a ver, espera, piensa conmigo, ¿vale? Si tú me disparas, te va a acosar tu conciencia. Te va a acosar tu conciencia siempre, Blanco, de verdad. Estàs suposant que tinc una consciència, latino. I no és així. Vinga, cap a fora! ¡No me puedo ir de aquí, carajo! Una que n'estic farta, jo me'n vaig. Mira, saps què passa, Roseta? Que tu aquí només eres una convidada. Segur que t'has hagut de filar molts jefes per estar aquí dins, oi? Vinga, vés-te'n si vols, fora! També et vaig salvar la vida, no? Tothom es pot equivocar. Va, vés-te'n! Ens quedem aquí, l'amigo i jo. Et queda mig minut per marxar, guapo. O això, o acabes amb una bola al cap. Com tu dius? Quiet, que no et moguis! No et moguis! No et moguis, latino, disparo! Encendre! Què fas aquí dins? Què fas aquí dins, imbècil? Què fas aquí dins? Havies de sortir! Deixa'm estar. És igual. Què et penses, que això t'haurà servit? No. Ja està. Ho heu vist, ha acabat el temps i guanyo jo. He guanyat jo. Jo he fet la resposta. He fet que tot passés aquí dins. Totes les coses han passat per mi i ja no he fotut res. Jo sóc la vostra resposta. Jo sóc la vostra resposta! Què? Quedava temps encara? Quedava temps! Han trucat això! Han trucat el rellotge! No! Pots... No! Veure-ho amb claredat ho és tot. Quin és el propòsit d'aquest examen? Ha estat tancat entre quatre parats durant anys. Com és que saps tot això? Què vols dir, que han amanyat les proves per fer-nos coincidir aquí? Hi ha alguna cosa que ens vols explicar? És un full de paper. No, ara és més que això. I si la pregunta sí que està escrita però no la podem veure? I si no la podem veure com se suposa que la podem trobar? Tan difícil ens ho poden posar? De veritat creus que ens ho posaran tan fàcil? Estan jugant amb nosaltres. Què? Algú té la resposta? No es tracta de la resposta, la clau és la pregunta. Quina és la pregunta? Quina és la pregunta? Quina és la pregunta? Algú té alguna pregunta? No. Aquesta és la resposta a la pregunta que ens va fer. L'única pregunta que els hi vaig fer. Gairebé se'n passa a mi també. Gairebé. Estem molt contents de poder contactar algú avui dia. Bé, encara no he dit que sí. Si no haguessis volgut aquesta feina, no hauries vingut a fer la prova. Això va ser abans. Abans de veure tot això. Ara sóc jo la que té preguntes. Preguntes? Sí, moltes. Endavant, pregunta. No sembla la cap. Qualsevol persona en aquesta empresa pot fer de cap, amb la Junta i els mitjans de comunicació. La nostra fundadora no és una persona de negocis. Senzillament, no tinc cap interès en tant protagonisme. És una llàstima perquè ha fet una bona interpretació. Interpretació. Qui t'ha dit que això sigui una interpretació? La nostra fundadora és una científica, una innovadora, i que tria molta cura aquelles persones a les que convida a treballar amb ella. Especialment quan es tracta de la contractació més important que ha fet en aquesta empresa. Tan important com per matar? Matar? Què et fa pensar que és mort? Com? La ferida està tancant. Quan buscàvem la cura pel virus, ens hem adonat d'una cosa molt més poderosa i molt més valuosa.
Regeneració celular immediata, en una pastilla. Eradica el virus i totes les seves mutacions. Una bala màgica. Alargar la vida per a milions de persones. Un descobriment així comporta molts dilemes ètics. Massa càrrega per les esquenes d'una sola persona. Tothom voldrà aquest medicament. Tothom li farà falta. I nosaltres només en podrem confeccionar quantitats insuficients. Farà falta prendre decisions molt dures. I per això necessitem algú capaç de poder combinar, saber escoltar, atenció al detall i compassió pels seus semblants. Si encara hi estàs interessada,